Obrim bloc d'esports. L'atleta olímpic i campió del món de marxa, Jesús Ángel García Bragado, és el padrí de la mitja marató de Montornès, Montmeló, Vilanova, La Roca. Ho és en el 25è aniversari d'aquesta prova. Bragado, a més, també ha anunciat que participarà a la mitja, però en comptes de fer-la corrent, la farà fent marxa per promocionar aquesta disciplina de l'atletisme. L'atleta serà un dels principals atractius d'una mitja que ja celebra el seu quart de segle de vida i que ha estat pionera en alguns aspectes, com per exemple el fet de posar una llar d'infants durant la prova. Ser el padrí de la 25a edició me dona molta satisfacció, no? Vull dir, a més, tinc molta amistat amb els organitzadors i bé, molt content de poder ser-hi en aquesta vegada. El meu compromís és fer-la marxant, no? És un dels objectius d'Esteban Jiménez, un dels organitzadors del Club Montornès del Vallès, i que el seu objectiu és donar a conèixer, diguem, la marxa atlètica. Durant la presentació de l'edició d'enguany s'han donat a conèixer algunes dades que envolten la prova. Fins ara hi han participat 61.000 atletes. La cursa ha comptat amb més de 7.000 voluntaris i s'han recaptat més de 30.000 euros per a causes socials. Aquest any la mitja arriba als 25 anys de vida i durant l'acte de presentació s'ha reconegut aquelles persones que estan implicades amb la prova des dels seus inicis. L'Escola Municipal de Música de la Roca ha participat de l'acte amb dues actuacions. Una fita que referma que la mitja de Montornès és una cursa totalment consolidada al territori. Jo crec que celebrar 25 anys d'una mitja marató, a més en un context en què han anat en augment les proves esportives, que s'ha diversificat tantíssim, crec que no és una cosa menor i per tant l'hem de reconèixer, l'hem de celebrar, l'hem d'agrair i estarem al costat de tot aquest projecte que per Montornès i pels altres municipis és un dels principals esdeveniments, no només esportius sinó social. És una satisfacció haver contribuït entre tots a arribar a aquesta fita tan important de 25 anys. Jo crec que hem de felicitar el Club d'Atletisme de Montornès per aquesta perseverança amb l'organització any rere any d'aquesta mitja, que jo crec que és molt satisfactòria, no només pels que participen, sinó per tota la influència que té en el territori. Aquest any la mitja marató de Montornès, Montmeló, Vilanova, La Roca es farà el 25 de març i mantindrà els serveis als atletes, com la llar d'infants, el guarda-roba, massatges o bé el plat de pasta per recuperar forces. El dia anterior, dissabte 24 de març, hi haurà una nova edició de la mini solidària per als més petits.